Hola, hola, artistes! Aquesta setmana us proposo fer un ojo de Dios. I és que els ojos de Dios són uns amulets com aquests que esteu veient que teixeixen els pobles indígenes de Mèxic, a la tribu Huichol. I per fer-lo, els materials que necessitarem seran palets. Poden ser palets de fusta, de plàstic... Jo tinc aquests, que són uns palets de fusta, pals de polo i pals de pinxo. També necessitareu llanes, poden ser de colors diversos. I, si voleu, una pistola de silicona. I unes tisores per tallar la llana. Si és la primera vegada que fareu un ojo de Dios, us recomano que comenceu amb pals de polo, ja que fent-ho amb aquest material és molt més senzill. Si no en tinguéssiu, també ho podríeu fer amb els altres elements que us he explicat abans. El primer que farem serà posar els pals en forma de creu. Molt important centrar-los, d'acord? I com que és la primera vegada que ho farem, podeu demanar ajuda o vosaltres mateixos posant un puntet de cola o silicona al centre de la creu. Podeu demanar ajuda als pares o fer-ho vosaltres amb molt de cuidado, eh? Veieu? I ens quedaria una creu com aquesta. Esperem que s'assequi. I ara el que hauríem de fer és començar amb la llana. Aprofitant que tenia la pistola de silicona calenta, he posat aquí un puntet i he enganxat la llana. De no tenir pistola de silicona, podríeu fer-ho també amb cola blanca, però hauríeu d'esperar més. Si no teniu molta paciència, també podeu fer un nus. Ara ve el més divertit, que és embolicar el fil, la llana en aquest cas, en els diferents punts de la creu, d'acord? I això ho farem de la següent manera. Aquesta és la veïna. Embolicarem el fil en aquest pal i el passarem al següent, fent un gir amb la creu. Embolico, passo, embolico, passo, embolico, passo, embolico, passo, embolico, embolico, passo, embolico, passo, embolico, passo, embolico, com podeu veure, en el centre se'ns està formant el rombe del nostre ull de Déu. Quan passeu, haureu de veure que us queda superbé per davant i per darrere. El que no podeu fer és, ala, enrotllo aquí mateix. Ala, enrotllo aquí mateix, perquè el dibuix que està en el centre ja no quedaria bé, d'acord? És amb paciència anar posant el fil al costat de l'altre, d'acord? Aquest el trec, perquè ja veieu que això no està bé. Aniria aquí, el següent. Quan vull canviar de color, haig de tallar la llana i deixar un trosset, donar-li la volta a la feina i, novament,
enganxar-la amb un puntet de silicona. També podríem fer un nus, però és bastant difícil, d'acord? Us recomano fer això, així. I deixarem el fil a la part de darrere. Així, llarg, no hi ha problema. Vale? Començarem amb el nou color de la mateixa manera. Intenteu sempre enganxar a sobre de la fusta, d'acord? Mai a sobre de la llana, perquè així se us veurà la feina tant per davant com darrere ben polida. I seguim fent el mateix circuit. Recordeu de tensar bé el fil, ha d'estar tens. Embolico, passo. Embolico, passo. I aquí amagueu. Si us va millor, també podeu posar aquí un altre puntet. Petitó. No cal molt, amb poquíssim i ja funciona, com veieu. Així, perquè no molesti. I seguir. Passo. I giro. Passo. I giro. Podeu fer tantes voltes com vulgueu. I utilitzar els colors que més us agradin. Quan estic a punt d'omplir l'ull de Déu i em queda molt poquet tros en el palet, el que faré serà tallar els fils dels altres colors perquè quedin amagats. I ho faré així. Amb molt de cuidado. El màxim de prop que pugui. I seguiré teixint les últimes voltes. I per acabar el nostre ojo de Dios, tornarem a posar un puntet de silicona o cola i embolicarem fent dues o tres voltes. Jo en aquest cas he deixat un fil més llarg per si em ve de gust penjar el meu ojo de Dios en un racó de la casa. I així de bé ens quedaria el nostre ull de Déu tant per davant com per darrere. Espero que us hagi agradat aquesta proposta i que tingueu molta paciència per fer-la. Ens veiem!